Si utilitzes la bicicleta o el patinet elèctric per a desplaçar-te, deus saber aquestes normes bàsiques. Si vas amb patinet elèctric, l'ús del casc és sempre obligatori. Si vas amb bici, també és sempre obligatori en zones interurbanes i en zones urbanes per a menors de 16 anys. Per a majors de 16 anys és recomanable. Deu circular per calçades i carrils bici, mai per voreres o zones per als vianants. Amb patinet elèctric pots circular a una velocitat màxima de 30 km/h. I en cas que la calçada marqui un límit de velocitat menor, hauràs de respectar-la. Vols saber quins comportaments són sancionables? Utilitzar el mòbil mentre conduís, portar cascos o auriculars mentre conduís, no respectar les normes generals de circulació, no portar llums quan està fosc, no portar roba reflectant quan està fosc, no portar DNI o equivalent i el certificat d'homologació en el cas de circular amb patinet elèctric. La circulació de 2 persones en un mateix patinet elèctric. Amb la teua vida, no patines. Ajuntament de Massamagrell.